En relació a la 28 tenim un problema de plantejament i llavors condicionarem el vot en funció d'una proposta que farem. De moment ens mantenim en una abstenció, però intentarem explicar-la, aviam si podem arribar a un acord. Des de la CUP valorem positivament la proposta del grup municipal de Ciutadans, però considerem que es podrien millorar alguns dels pressupòsits que destaca a la part expositiva. Veiem com a positiva la utilització del percentatge de la població de la ciutat nascuda a l'estranger en comptes de la població de nacionalitat estrangera. Però també ens agradaria anar una mica més enllà i començar a parlar de veïns i veïnes amb diverses adscripcions culturals, sense importar el seu lloc d'origen i o la seva nacionalitat. Quantes veïnes de la nostra ciutat han nascut a l'Hospitalet o a Catalunya i no formen part del que anomenem cultura majoritària? Moltes, pensem nosaltres. Per nosaltres són claus els termes diversitat i interculturalitat, que sí que apareixen referenciats com a part dels objectius principals de la taula proposada. Però constantment, inclòs el títol de la moció, fa referència a un concepte que nosaltres voldríem abandonar perquè expressa una falsa idea de transitorietat, que és la immigració. Les persones, un cop finalitzat el seu procés migratori o un cop arribats a la seva destinació, haurien de deixar de ser anomenats immigrants, perquè si no sempre portaran l'etiqueta d'una experiència vital transitòria. Les persones migrades, o sigui que han realitzat un procés migratori, no es troben eternament en aquesta situació de moviment migratori constant. Han finalitzat el seu viatge, el seu procés de migració i tenen dret a no ser anomenats com a migrants, un cop s'han instal·lat al seu lloc de destinació. Per contra, tot i que aquest Ajuntament durant els últims 8-10 anys ha estat incapaç de dissenyar una política clara i concreta de gestió de la diversitat i o de la interculturalitat, pensem que aquest és el camí a treballar. Per tant, us proposem esmenar el títol de la pròpia moció canviant el terme immigració pels termes diversitat i o interculturalitat. Aquests conceptes denoten la voluntat de treballar amb les diferents realitats culturals d'un territori més enllà del lloc de procedència o nacionalitat dels membres d'aquestes comunitats culturals concretes. Per altra banda, tal com hem expressat en relació a la composició del Consell de Ciutat, ens agradaria afegir que la ciutat té un total de 49 entitats, segons l'anuari estadístic 2014, que promouen la interculturalitat. Creiem que s'hauria d'analitzar quins són els criteris de composició del Consell de Ciutat. Aquests criteris responen a ideologies polítiques o una falta de voluntat de reconèixer la gran diversitat existent dins les pròpies associacions que ja existeixen a la nostra ciutat avui. Per últim, ens agradaria reconèixer la tasca de gestió de la diversitat que duen a terme els professionals, per exemple, del Servei de Mediació Comunitària d'aquest Ajuntament i també el treball intercultural promogut des del Fòrum L'Hospitalet amb la iniciativa de l'Espai Interreligiós. Gràcies. Agradecerle en todo caso al señor Jiménez que valore tanto el servicio de mediación, porque fue un servicio que justamente este año celebramos su 10º aniversario y que fue fruto del pacto en aquel momento de todas las fuerzas políticas representadas en este consistorio y que vino a denominarse el Pacte per la Integració de la Nova Ciutadania. Por lo tanto, celebro que valore tan bien y tan positivamente ese servicio y que, como usted sabe, nació de ese pacto. Y de ese mismo pacto surgieron todo un seguit de propuestas que, bueno, yo creo que a pesar de la crisis, a pesar de la dureza de la misma y a pesar de todas las dificultades que además durante algunos años algunas formaciones políticas nos han puesto, y una especialmente que por suerte ya no está en este pleno, esta ciudad no ha salido identificada en ningún momento como una ciudad donde la convivencia se haya resentido y donde en lugar de haber un buen ambiente y un buen grado de convivencia en nuestros barrios, en nuestra ciudad, haya habido otro tipo de imágenes. En cualquier caso, y por concluir, votaremos en contra de la moción 28. Sí, valorem profundament la creació d'un equip pioner a Catalunya, del qual celebrem el 10è aniversari el mes vinent, però del que queda de l'equip. També li he de dir, del que queda de l'equip. Ara fa 4 anys l'equip va quedar a la meitat de personal. Per tant, el que queda de l'equip, podríem puntualitzar també, tot i que hi hagi alguna incorporació en breu a l'equip,
personal no propi de l'Ajuntament, amb el que això suposa en un equip tan important per la ciutat, en un projecte tan important per la ciutat, o diversos projectes tan importants per la ciutat, personal no propi de l'Ajuntament, diria jo. La realitat a gestionar és la diversitat i la fórmula que plantegem és la gestió o multicultural. En realitat no és un problema de contingut, és un problema simplement de terminologia. La seva argumentació és, i no ens ha anat tan malament com ho hem fet fins ara, no ens ha anat tan malament. I els elements d'anàlisi del no ens ha anat tan malament són: no hem sortit als mitjans, no hi ha hagut gaires notícies. Bé, sense tenir una política específica, que és el que nosaltres reclamem en relació a la gestió de la diversitat, perquè jo li recordo que el Servei de Mediació Comunitària està dintre d'un programa de Nova Ciutadania, però treballa aspectes concrets de gestió de conflictes, que crec que afecten no només a la nova ciutadania, sinó a l'antiga ciutadania també.